Actualment, gairebé un 12% de persones al món treballen en feines relacionades amb les cures, un dels pocs sectors d'activitat que, malgrat les crisis econòmiques, ha seguit creant ocupació. Tant és així que l'Organització Internacional del Treball estima que l'any 2030 seran necessaris 475 milions de llocs de treball per poder cobrir les necessitats mundials en matèria de cures. Des de l'aprovació de la Llei de Promoció de l'Autonomia Personal i Atenció a les Persones en Situació de Dependència, s'ha avançat en la professionalització del sector de les cures i moltes persones s'han format com a tècniques en atenció a les persones en situació de dependència. Això ha permès que moltes dones puguin continuar realitzant aquesta activitat, però amb més reconeixement, i que alguns homes, i cada vegada més joves, s'incorporin també en aquest sector. Les cures són un sector ocupacional en creixement que requereix d'aprenentatges, actituds i habilitats. Aquí em vaig formar jo de pràctiques i vaig aprendre molt, i després de les pràctiques els hi vaig agradar. Vaig continuar aquí treballant i estic molt content aquí. Un bon equip, tant com de companyes, com companyes auxiliars, com infermeres, metges... La veritat és que és un bon lloc per estar-hi. En aquestes feines de cuidar gent, normalment es té més en compte el perfil d'una dona. Però, al igual que hi ha noies que estan fent carreres o estudis que estaven considerats homes, com pot ser mecànica, els homes també hem de poder cuidar de persones. Abans era administrativa, em vaig quedar sense feina per la pandèmia, llavors aquí a Serveis Socials em van com ajudar a cuidar una persona. I després em va sortir una altra senyora, després una altra senyora, i llavors ja veia que això... Llavors vaig decidir posar-me a estudiar. És necessària. És necessària 100% la formació. Ens trobem en una societat molt envejida, amb moltes necessitats, i és important la figura del tècnic d'atenció a les dependències per adquirir una bona qualitat en el servei. Sí que els nois estan més interessats i els demanen més en salut mental o tipus de discapacitat, però per a les persones grans continua sent un àmbit molt feminitzat. La professionalització de les cures obre les portes a donar més valor a aquesta professió i a que hi hagi més equilibri entre dones cuidadores i homes cuidadors. Avancem cap a una societat en què cuidar tindrà valor social, professional i econòmic, sobretot si ensenyem la importància de cuidar-nos, de cuidar els altres i de cuidar l'entorn des de la infància.